La poesia no és cosa de sentiments, sinó d'experiència. Aquestes van ser una de les primeres paraules en trencar la foscor i el silenci de l'escenari. Cinc veus van aconseguir que Vinyoli fos present a Cardedeu a través dels seus poemes. Jordi Aliguer, Pep Castells, Roger Vilà, Fina Planes i Olga Vinyals van fer una tria personal de set textos de l'autor per configurar entre tots el recital de Vinyolem Vinyoli. I a més a més és curiós perquè hi ha una anècdota que és que dels 35 poemes només va haver la coincidència d'un, perquè vam dir possiblement coincidirem amb algun, llavors ja ho canviarem, però no va ser només un, que un dels cinc ben coincidit. Més enllà de la lectura dels poemes, Vinyoli també es va fer protagonista de la nit a través de la música. Les melodies improvisades es van encaixar a la paraula per evocar atmosferes melancòliques i ambients més aviat tristos. La música ha sigut eh, tota improvisada i, eh, i escoltant el que anaven dient els poemes. i A partir d'aquí anàvem fent una mica el, el circuit musical a través dels poemes, però a tot improvisat. Coqui Castell, Xavier Fort i Marc Maestro han estat els músics encarregats de crear la música a partir dels versos de l'autor homenatjat. Aquest espectacle és una proposta 100% cardedauenca que neix per celebrar el centenari del naixement del conegut poeta.